Semedo amb Messi, Messi la posa per Arturo Vidal a l'interior de l'àrea, la rematada al pal i gol! Gol! Gol del Barça! Gol del Crestas a Valladolid! El Barça havia començat intens, el Barça havia començat lúcid, demanàvem que el Barça aprofités aquests minuts de bon futbol per marcar algun golet, doncs ho ha aconseguit amb una combinació per dins, Messi, Arturo Vidal, sembla que perdia la pilota al Barça, la recupera Messi, Messi, Sergi Roberto, Semedo, Semedo, Messi filtra una pilota a l'interior de l'àrea, picadeta, el control d'Arturo Vidal, la rematada creuada, rebot al pal i gol. Gol del Barça, gol del Crestas, assistència de Leo Messi, Valladolid 0, Barça 1.